Naixem, creixem, ens reproduïm i morim. I les empreses també, malgrat que les seves línies de vida, la seva trajectòria i durabilitat canvien molt d'unes a altres. Mentre unes es queden en un àmbit territorial ben concret i definit, local, altres s'atreveixen a donar literalment la volta al món cada dia. A Catalunya hi ha més de 3.000 empreses que tenen filials a l'estranger. Concretament tenen 8.300 filials. Com ho han fet? Com van donar el salt a l'exterior? Quines lliçons podem aprendre dels grans casos d'èxit catalans? Us ho expliquem a l'Empresa al Dia. L'Empresa al Dia, el podcast de Via Empresa. Benvinguts a l'Empresa al Dia, el podcast de Via Empresa. Aquesta setmana parlem d'internacionalització, el procés d'expansió que decideixen fer moltes empreses, però que no totes assoleixen amb èxit. Quins són els punts clau per fer el salt a l'exterior? Quines eines podem fer servir? Quin paper tenen les fires? I el WhatsApp? Per resoldre aquestes preguntes i fer-nos d'altres, comptarem, com sempre, amb el Carles Flor, benvingut. Hola, Helena. I la Gemma Fonseca, benvinguda. Hola, Helena. Gemma, Carles, de què més parlarem? Parlarem d'un fet que molts esperaven, la baixada del tipus d'interès. Ara caldrà veure si la repercussió serà tan bona o tan positiva com creuen. Jo crec que no. I també parlarem d'una generació única i molt especial que està entrant en massa al món laboral, la generació Z, que per cert són els nascuts a partir del 1997. Una setmana més compartirem amb vosaltres una breu píndola de l'actualitat econòmica i empresarial perquè directius, directives, empresaris o tots aquells professionals vinculats al món de l'empresa i al teixit productiu català porteu l'Empresa al Dia. Comencem! A Catalunya hi ha més de 3.000 empreses que tenen filials a l'estranger i això resulta en més de 8.300 filials. Quins són els països que millor ens acullen? Portugal, el nostre veí, i a l'altra punta de l'oceà, els Estats Units i Mèxic, els països amb una major concentració de filials catalanes segons dades d'Acció. De fet, Acció, l'Agència Pública per la Competitivitat de l'Empresa, està especialitzada en el foment de la innovació i de la internacionalització empresarial i compta amb una xarxa de 40 oficines arreu del món. En el 2023, 32 empreses catalanes van obrir una nova filial a l'estranger justament amb el suport d'Acció, és a dir, del govern. És interessant a més saber que els sectors principals d'aquestes 32 empreses són el tecnològic, l'automoció, la fabricació de materials i equips elèctrics i la indústria alimentària. I on han anat a parar aquestes 32 empreses? Doncs principalment als Estats Units, a Mèxic, al Regne Unit. Algunes també a Corea del Sud, a França, Itàlia, al Perú o la Xina. Són els tentacles de l'empresa catalana arreu del món i ens donen realment motius per treure pit. Que parlant de treure pit, la Gemma Fonseca aquesta setmana ha viatjat a Màlaga 3 dies per endinsar-se en una mena de Mobile World Congress, el Digital Enterprise Show. És un esdeveniment que fa de Màlaga un epicentre del sector tecnològic durant 3 dies. I allà ha conegut en profunditat l'ecosistema malagueny, amb moltes lliçons per extreure, per cert, i s'ha endinsat en el món de les pimes i ha conegut, de fet, de prop 2 empreses catalanes que són un cas d'èxit per la seva sortida a l'exterior. En aquest cas són Massats i Cafès Novell. Gemma, quines conclusions vas extreure? Doncs, Helena, aquests 3 dies a Màlaga han donat per molt, evidentment pel bon temps, també ho haig de dir, però també per respondre preguntes sobre aquesta temàtica, no? Com es pot internacionalitzar digitalment una petita o mitjana empresa? Quines eines es poden utilitzar? Quin paper pot tenir un comercial? I, sobretot, hi ha alguns trucs que puguem impulsar encara més l'organització a l'exterior? I el més important de tot, per on començar? Com bé comentaves abans, els catalans Ignacio del Burgo, CEO de Massats, i Dolores Novell, propietària i CEO de Cafès Novells, han compartit en el DES les estratègies i passes crucials, i des de Via Empresa hi hem estat per prendre nota. I faig un petit spoiler. Atenció a jugar amb l'emocionalitat, el cara a cara i les converses informals de WhatsApp. Aterrem primer amb el cas de Cafès Novell, si et sembla, no? És una empresa tradicional de 60 anys d'història que té la missió de vendre cafès i de proposar solucions de cafès en tots els àmbits on les persones els prenen, no? És a dir, l'hostaleria, l'empresa, els supermercats, els particulars. Com van iniciar la seva internacionalització? Doncs, Helena, fa tan sols una dècada que van començar, però segons explicaven a Màlaga els està anant molt bé. Quines passes van seguir per endinsar-se en el món de la sortida a l'exterior? Sobretot parlen molt de donar les gràcies a les eines digitals, no? Van començar, el típic, amb una pàgina web, un programa de CRM, YouTube, vídeos, esdeveniments socials i tot el que sigui per millorar l'eficiència d'una empresa. Parlen també de que actualment veiem cada cop menys els clients que viuen internacionalment, no? Que, per exemple, només els acaben veient un cop l'any. Però és el que diuen, tu els veus un cop l'any i és el moment ideal per fer un show complet, amb les eines a les quals disposes, les emocions, els sabors, un show d'aquests que valguin la pena, no?
I llavors també, com podem aconseguir aquest primer client internacional? Explicava també Dolores Novell que es pot aconseguir sobretot de la forma tradicional, a través de fires del sector, trucades, CRM, investigacions de mercat i molt més. Hi ha alguna molt interessant, que tampoc em vull allargar molt més pels nostres oients, és una conversa que acostuma a tenir ell amb els clients. No? Per exemple, envia un vídeo de WhatsApp als seus clients internacionals, els posa, per exemple, el que va situar textualment. Hola, Joaquim, com estàs? T'ensenyo la nova gamma de cafès que estem fent a la fàbrica i són deliciosos. Què et sembla? Que tinguis un bon cap de setmana. No? Petites converses informals que pot marcar molt la diferència, sense abusar, evidentment. I de l'empresa Massats, perquè tinc entès que és un cas completament diferent del de Cafès Novells, ells es dediquen a fer sistemes d'accés per al transport públic, des d'autobusos, metros i trens. El 60% de la seva facturació actualment és internacional. I els seus clients tenen una peculiaritat, són fabricants de vehicles. Llavors, la majoria de fàbriques estan a Catalunya i a Espanya, però tenen també a Atlanta, als Estats Units, per donar servei al mercat americà. Ignacio El Burgo, que és el CEO de Massats, té clar que per internacionalitzar-se el contacte personal és insuperable, que va una mica en línia amb el que deien a Cafès Novells. I que una porta d'autobús hi ha un component emocional, que aquesta cita seva em va fer molta gràcia. Quins consells van compartir, Gemma? Doncs va compartir consells similars amb la Dolores, però també recomana utilitzar el canal que a cadascú li funcioni millor i sobretot el que és molt important, vendre disponibilitat. Ja per acabar, un altre consell final que va donar és que cal ser conscients de les fortaleses de cada empresa i transmetre-les per arribar molt a prop del client. I sobretot investigar-lo a fons i veure què li podem aportar diferents. I sobretot una picada d'ullet cap als comercials que ens puguin estar escoltant i reivindicar la seva figura, que com d'imprescindible és. Per la internacionalització, la figura del comercial. Aquestes dues empreses es donen per treure en pit, no? Hi ha dades d'acció, però el que passa és que no estan actualitzades des del 2022, però hi ha dades d'acció que deien que apuntaven les empreses catalanes amb més filials a l'estranger, no? Vam fer el top 5. Llavors, és curiós també de saber. Són el grup FCC, de Fomento de Construcciones y Contratas, que és catalana, la família Grífols, Fluidra, DA Hotels, que és d'on penja el grup Otusa, dels hotels Eurostars, i en cinquena posició estava Comsa. Això són dades del 2022, que no sabem si alguna haurà ballat i haurà sortit del top 5. I saltem de l'empresa a l'economia, a un fet econòmic que de fet ens afectarà a totes les empreses i a tota la ciutadania. La recent mesura del Banc Central Europeu de baixar per primer cop en 8 anys els tipus d'interès és una bona notícia que tindrà repercussions positives en l'economia, o bé això estan dient els experts. Recordem que la baixada ha sigut de 25 punts bàsics, és a dir, fins al 4,25%, després de 2 anys d'intenses pujades. I, Helena, aquí necessito parlar una mica de la inflació que hi va haver el 2022, que va arribar a superar el 10%. Ho veia, per exemple, a Màlaga, que hi vaig anar fa 2 anys, comparava quan costava un entrepà amb el d'ara, i Déu-n'hi-do el que hem suportat, no? Però, bàsicament, a part d'aquesta anècdota, m'agradaria molt parlar una mica de l'economista Oriol Amat, que va publicar ahir un article que s'analitzaven 5 conseqüències que es poden produir a través dels tipus d'interès, d'aquesta rebaixa. I, si us sembla, començo pel primer, no? Què significa aquest control de la inflació? Doncs que la decisió de baixar els tipus d'interès un 0,25% és una mostra del fet que el control de la inflació podríem dir que comença a donar una mica els seus fruits. Si anem a PAMS, la taxa d'inflació encara és del 2,6% a Europa i del 3,3% a Catalunya. Va molt lentament en la direcció del 2%, que és l'objectiu del Banc Central Europeu. I després aquesta estabilització inflacionària permet una major flexibilitat en la política monetària, que és molt d'agrair. També apuntava l'Oriol Amat que hi haurà conseqüències en la inversió i el consum, que s'entén que produirà certa estimulació. La baixada dels tipus d'interès s'espera que sigui com un bon impulsor de l'economia, ja que les empreses i les famílies podrien augmentar el seu endeutament, que per cert s'ha reduït molt en els darrers anys. I així, tenir uns costos de finançament més baixos, el que facilita al final és l'accés al crèdit, permet que les empreses puguin llavors expandir-se, innovar i augmentar la seva productivitat. I endeutar-se. Clar, endeutar-se per produir o per créixer. Les famílies també? Sí, permetrà això, clar, s'entén també que pugui facilitar més accés a les hipoteques. Ara estem parlant que només hi ha una diferència d'un 25 punts, de moment. Sí, però el que em sorprèn és que, per una banda, diuen que això contribuirà a controlar la inflació i, d'altra banda, un dels riscos és que la inflació torni a pujar. Però ja se sap, i això ho va dir un mestre com l'Ernest Lluch fa molts anys, que els economistes mai a la vida han sabut predir el que passarà. Com a molt,
em va dir ell, sabem explicar el que ha passat, no el que passarà. Sí, de fet, el mateix Oriol Amat va dir a la festa dels 10 anys de Via Empresa, deia que els economistes fan previsions, no? que de vegades encerten o no, però que el que sí que saben molt bé és explicar per què no s'han complert aquelles previsions. Sí, no? sí, no, això ho saben, viuen d'això. Però és veritat que sobre això de la inflació, no? Aquí el Banc Central Europeu el que ha fet és ja començar a baixar els tipus, no? Per controlar la inflació, però en canvi, justament coneixíem aquest dimecres que la Reserva Federal nord-americana ha fet tot el contrari, o com a mínim no ha baixat els tipus, els ha mantingut, i els ha mantingut en la forquilla actual, que està entre el 5,25 i el 5,5, o sigui, està més alta que la nostra, per 7ª reunió consecutiva davant de la persistència de la inflació. És a dir, ells, justament per controlar la inflació, el que estan fent és mantenir els tipus. Són com dues accions diferents davant d'una mateixa problemàtica. I després, Helena, també tots aquests riscos que esteu comentant, el Carles i tu, una mica que la previsió és que l'activitat econòmica segueixi augmentant, no? Estem parlant que hi podria haver un creixement del PIB a Catalunya del voltant del 2% a aquest 2024, no? Un percentatge superior al que es preveia fa molts i molts mesos, que també podria ser una bona notícia. Tot i això, també m'agradaria parlar d'una conclusió final que porta Amat, que també crec que és molt interessant, que és que un creixement sostingut reforçarà la confiança dels consumidors i les empreses, creant un cercle virtuós de prosperitat econòmica. Som una mica happy flowers o anem bé? Sí, sobretot els de Vodafone i els de Ford, el Musafe, si anem molt bé. Déu-n'hi-do, 3.200, no?, d'acomiadaments. Perspectives fantàstiques. Sí. Relacionat amb la prosperitat econòmica, bé, o potser no està molt relacionat, però avui parlem també de la generació Z. A veure, que està relacionat perquè si fem un bon encaix amb les seves necessitats i dinàmiques laborals i l'actual model laboral, o no hi haurà molta prosperitat. La veritat és que aquesta generació ens està donant darrerament moltes anàlisis, molts titulars, anècdotes curioses i un pèl divertides, però també preocupacions. Comencem per la part potser més divertida, no? Gemma, ahir vas publicar un article d'allò més surrealista, i és que el 26% dels joves, és a dir, un de cada 4, va a les entrevistes de feina amb els pares. O sigui, o que els ajuden els pares a resoldre aquestes entrevistes. O sigui, no ho entenc, com pot ser això? I efectivament, Helena, molts lectors ens han comentat sorpresos a les xarxes socials ahir al matí, no? Per exemple, pels que no ho coneguin, la generació Z, és el que comentàvem abans, són els nascuts a partir del 1997. I és una mica el que comentaves tu, Helena, d'aquest fet curiós. Hi ha una sobreprotecció parental, el 26% dels joves van a entrevistes de feina amb els pares i, el més curiós de tot, els progenitors es colen a dins, no? Això és molt fort. Però espera, i la resta de generacions, per què es perdi? Que jo, de fet, encara em perdo. És que això de vegades sembla ja l'horòscop. No, totalment. Doncs aquí teniu una gran experta i jo aprofitaré per comentar-ho mica en mica cada una. Comencem. Boomers. Aquesta paraula l'escoltem molt. I quina edat són els boomers? Doncs els boomers podria ser, per exemple, tu, Carles. Els nascuts entre el 1900... No, això mai. Els nascuts entre 1946 i 1964. Et segueix la generació X, de finals dels 60 i els 70, els millennial, 80 i primers del 90. Jo. Doncs mira, també. I la generació Z, que són els que hem comentat abans. Per exemple, per entendre els nostres oients del podcast, el Carlos, que el tenim aquí per fer l'agenda, podria ser una generació Z, una servidora, que podria ser una zillennial, una mig Z, mig millennial, tu, Helena, que ets de la generació del boom del 92 dels Jocs Olímpics de Barcelona, i llavors tu, Carles, que series un exemple de boomer, no? I que també està molt bé per poder-ho explicar una mica. O sigui, en aquesta taula només ens falta la generació X, que és de finals dels 60 i 70, no? Totalment. Ok. Bueno, i els que vindran amb els papàs a demanar-nos feina, no? Sí, o sigui, quin contrast, no? A veure, tu, Carles, per exemple, com anaves a buscar feina, tu? Qui t'ajudava? Jo, aquí... Trucava la teva àvia o com ho fèieu, això? Jo crec que és que això ja els desacredita absolutament. Avui jo tinc una revista de capçalera, que és el Jueves, que ara és mensual i abans era setmanal, i l'altre dia la llegia i hi ha una secció que es diu En parella, i es veu el noi de petit que la mare li està dient tu ets el rei de la casa, tu ets el rei de la casa. I es van veient les successives vinyetes a casa que la dona li va dient no has planxat, no has netejat, no has rentat, no has fet el llit, què faràs per dinar, que no sé què. I al final el nen torna a casa i diu m'heu estat enganyant tota la vida. I és així, els hem criat com els reis i el dia que han aconseguit, amb sort, anar-se'n de casa, se n'adonen que la vida és molt diferent. Per això suposo que alguns necessiten anar amb els papàs al costat per dir, miri que bo que és el meu nen, que ho sap fer tot molt bé. Que a casa ho fa tot molt bé. A casa ho fa... I jo crec que tots som una miqueta culpables d'aquesta història. Hi ha una frase, i no recordo qui és, que diu, la generació meva vam començar des de baix per intentar anar pujant. La generació vostra
amb uns estudis molt més amplis que els nostres, amb molts més idiomes, molts més coneixements, esteu a dalt de tot per començar des de baix. I això és una diferència molt important. Expert en generacions, algo Totalment. I, Carles, m'agradaria molt afegir justament el que comentaves, que segons aquest estudi, doncs també el 70% dels joves demana ajuda habitualment als familiars durant el procés de cerca de feina i, atenció, el que diré a continuació, el 18% d'ells demanen als pares que els escriguin completament el seu currículum i fins i tot el 24% afirma que van ser els progenitors qui van enviar les sol·licituds de feina per ells. I després també el que hem comentat altres vegades... Això ho hem de tenir en compte de cara als processos de selecció, nosaltres també. Sí, que vinguin amb els papàs. I ara també ho heu dit també per Via Empresa i també per qualsevol empresa que ens estigui escoltant en aquests moments, perquè la nova generació suposa el 30% de la població mundial i representarà el 27% de la massa laboral. Després també voldria afegir una mica els motius que hi ha darrere, no? D'això, en línia amb el que comentaves tu, Carles, una generació sobreprotegida, però també què expliquen ells? Per què fan això? Doncs perquè se senten desmotivats, al·leguen problemes de salut mental i fins i tot dificultats per endinsar-se al mercat laboral. No, fins i tot el 29% dels progenitors entren d'amagat a les videotrucades amb els reclutadors. Però no pot ser això. Com que entren d'amagat? Això Com ho Sí, fan? ja surten, treuen el cap i I van fent senyes, estil, talla per aquí, amb paraules clau. No sé, no. Parla de la teva experiència que et vaig pagar al Regne Unit, no? Coses així, o com? Sí. O sigui, entren d'amagat a les videotrucades i llavors fins i tot molts dels progenitors ja es presenten directament als reclutadors i fins i tot participen en l'entrevista o responen preguntes per ells. És que no m'ho puc creure. Sí, però sí. Sento, però Mira, no. hi ha una... Ahir, em sembla que era ahir que publicava un article Del Ganyet? del Ganyet, Ah, que és un boníssim. altre dels articulistes de capçalera meus. Si no arrisquem, serem zombis. Exactament, però parlava d'una conferència amb el professor Guy Standing, que és un expert en renda bàsica universal, que recordava Cató, després parlem de filosofia amb la Ronsanes, però ara també El Cató, Ganyet últimament està molt filosòfic. que quan deia que l'home no està més actiu que quan no està fent res. I l'avorriment, diu Ganyet, és un gran motor de la creativitat. I el problema és que els mòbils han robat l'avorriment a la gent jove. I això vol dir que s'ha acabat la creativitat, o que han robat molta creativitat. I acaba amb una cita que crec que tots podríem signar, que tu has dit ara, vull un futur millor per a la nostra canalla. Si no arrisquem, serem zombis. Jo crec que hem de donar-li una volta a tot això. L'economia està molt bé, però jo crec que falta... Abans a les empreses hi havia cultura d'empresa. Jo crec que ens falta cultura de societat i de com estem enfocant la vida del futur. A mi, futur me'n queda molt poc, però I molt vosaltres... vinculat amb les pantalles. No? O sigui... Molt vinculat amb les pantalles, però Bueno, jo crec que a part de l'educació. les pantalles ara hem trobat l'objecte en el que culpava de totes aquestes coses. Però jo crec que els pares hem sigut molt més els culpables, que moltes vegades per estar tranquils li hem posat la pantalla davant, mira això i deixa'm en pau. A mi tot aquest debat social m'ha agafat en molt bon moment, perquè és el moment en què tinc una criatura petita i al final, doncs, o sigui, ja ho estem... Crec que la meva generació estem aprenent dels errors que veiem, dels que han vingut ara, dels més joves, i intentem fer-ho diferent, crec, Ara veurem en què la liem, perquè fem el que fem, al final causarem traumes en els nostres fills. Clar, però tu com a pare, tu ja has viscut l'era de la tablet, de la pantalla, no sé què. Llavors saps el que és. Nosaltres, com a pares, la tablet va ser una cosa que era... Llavors, nen, no molestis, té la pantalla. Té la pantalla, i realment no molestava. Clar. El que passa que hem arribat a crear això. I ara és el moment de tallar. I aquí, Carles, també m'agradaria afegir una mica el concepte aquest de generació de vidre, que en castellà, ho escoltem més en castellà, la generació de cristal, no? Doncs la generació de vidre, el va encunyar la filòsofa catalana Montserrat Nebrera, que associava una mica el que comentàvem abans, no? Aquesta fragilitat a la sobreprotecció dels seus pares, no? Pertanyents a la generació X, que en general van tenir més carències econòmiques, va ser molt més difícil tot i volen que els seus fills no ho repeteixin. I d'aquí que sigui una generació una mica de vidre. Per exemple, podríem dir que els Zetes són més conscients de la importància de la gestió de les emocions, de la cura de la salut mental, però evidentment pequen d'això, no? Clar, que això potser els converteix en persones més vulnerables, potser, no? Més vulnerables perquè també tenen una problemàtica greu, que és què faré quan acabi la carrera, quan tingui feina, podré tenir una vida pròpia, hauré de dependre encara dels meus pares. Clar, de fet, i els que aconsegueixen feina, o els que la volen, perquè clar, és un altre fet a destacar, que és l'atur juvenil, no?
Ho hem comentat moltes vegades, que l'atur juvenil a Catalunya i a Espanya és alarmant, no? A Catalunya la taxa d'atur juvenil és del 16%, és la més baixa en un primer trimestre dels darrers 16 anys, i a l'estat espanyol és del 21%. I tenim de les taxes d'atur, com deien, més altes d'Europa. I és un fet històric, des que estem a la Unió Europea, gairebé sempre hem tingut les taxes d'atur juvenil més altes. Preocupa també, en conseqüència, el descens de la capacitat econòmica d'aquests joves. Es reflexa també en el seu patrimoni. Un exemple, una xifra que ens donava la setmana passada el David Lombrana, el periodista David Lombrana a Via Empresa, que és que des del 2008 el patrimoni dels menors de 35 anys ha passat de ser de 100.000 euros a 20.000 euros. I abans del 2008, que va ser la gran crisi, encara era més alt i encara ha baixat més. I avui en dia menys de 20.000, gent del nostre entorn que no es pot pagar un ordinador, no es pot pagar un mòbil, i que aquí estem, que també, o Bizums, que diem a punta pala. El més curiós, a més, és que aquesta situació no es repeteix a tot arreu. O sigui, ens ho explicava també el David, que curiosament als Estats Units no passa això, sinó tot el contrari. És una generació com molt més empoderada laboralment i econòmicament. I, de fet, estan batent rècords d'ocupació i estan assolint un nivell de vida força més elevat que les generacions antecessores, que aquí és el contrari, no? I deien, per exemple, el think tank Center of American Progress, que malgrat la recessió originada per la Covid-19, els americans menors de 40 anys han experimentat un increment patrimonial del 50% en els darrers 4 anys. Tot el contrari que els nostres joves. Preocupa, No ens ho expliquen els economistes de què passarà, això? Podríem preguntar. Segur que no ho saben. Preguntarem. Com també preguntarem ara al Carlos Rojas què ens espera per la setmana vinent, que això sí que encerta més, Això sí que és segur. No hi ha cap problema. Exacte. Carles les encerta totes. Totes. Quins són els principals actes destacables de la setmana vinent, Carlos? Hola, Helena. Doncs una setmana més, una agenda amb molts actes interessants i de diferents temàtiques. Arrenquem el dimarts 18 de juny amb 2 actes destacats. Primer, d'11 del matí a 1 del migdia, el Col·legi d'Economistes de Catalunya acollirà a la seva sala 4.3 una sessió de debat sobre l'eix 3B dels pressupostos, en aquest cas amb priorització temàtica dels fons de cohesió de la Unió Europea. I a la tarda, a partir de 6:45 del vespre, tindrà lloc la 14a Festa del Vent d'Eòlic Cat, en aquest cas en el Col·legi d'Enginyers de Camins, Canals i Ports de Catalunya. Molt bé, això doncs dimarts. I la resta de dies què ens hem d'apuntar a l'agenda? El pròxim dimecres 19 de juny, de 2:15 a 2:45, a Acció, l'Ajuntament d'Igualada i la Unió Empresarial de l'Anoia organitzen una formació dirigida per directius de pimes i grans empreses. I dijous, a partir de les 12 del migdia, el Cercle d'Economia organitza un diàleg amb la ministra d'Habitatge i Agenda Urbana, Isabel Rodríguez. La jornada buscarà compartir solucions al problema de l'habitatge a Espanya i també es valorarà la seva efectivitat. I amb què tancarem la setmana? Doncs mira, sí, un últim. Serà dijous 20 de juny, precisament de 2:15 a 11 del matí. Actua organitza un esmorzar amb mànagers de Globo, Cegid i Revlon Professional a l'Auditori Tech de Pier 01. Compartiran 3 estratègies de formació digital per treure la màxima rendibilitat a les seves organitzacions. Fantàstic, gràcies, Carlos. I acabem aquesta setmana, com sempre, amb filosofia. Escoltem la píndola filosòfica de l'Ariadna Romans. Hola, Helena. Avui et porto una frase d'Émile Zola, un famós escriptor francès de finals del segle XIX, principis del XX, que va dir en una de les seves obres una frase que m'ha semblat molt bonica, però també molt aplicable, i és que res no està mai acabat, només cal una mica de felicitat perquè tot torni a començar. I penso que aquesta frase, a part de ser una frase molt poètica i molt romàntica, també ens fa pensar molt en els nostres projectes vitals, no? A vegades hi ha idees, hi ha diferents projectes que potser per context, per moment, per circumstàncies, per recursos no hem pogut implementar, però això no vol dir que no pugui arribar un moment en el que es doni, no? I aquests dies, doncs, pensant en reactivar antics projectes, m'he topat amb aquesta frase i he pensat que podia ajudar molt els nostres oients que potser també tenen alguna cosa no acabada, que amb una mica de felicitat, amb una mica d'energia, amb una mica d'estratègia, poden fer tornar a començar i poden, sobretot, donar-li més vida i donar-li un nou començament. Res no està acabat, però aquest podcast sí. Ara bé, espero que les reflexions i les idees que neixin de la informació que avui hem compartit no acabin o que derivin en projectes que amb una miqueta d'una dosi de felicitat o d'esforç o d'empenta que tinguin una llarga vida.
l'Ariadna ens farà reinventar. Exacte. Ens ajudarà. Ens ajudarà. Moltes gràcies i fins la propera setmana. Adéu. Adéu-siau, bon cap de setmana. L'Empresa al dia, el podcast de Via Empresa.